L'Hospital General Universitari de Castelló ha acollit avui la primera jornada de tracta de persones, organitzada per la seva comissió de violència de gènere. És important organitzar una jornada sobre tracta de persones en l'àmbit sanitari perquè hem de posar els professionals de la salut en l'escenari de l'abordatge integral de les víctimes de tracta. Organitzacions especialitzades i institucions han avaluat la situació actual d'aquesta problemàtica en la província. Aleshores, és important integrar tots els tres nivells polítics, l'estatal, la conselleria i el municipal. I això és un eix. El segon eix seria la qualitat assistencial en l'abordatge, que des de les institucions sanitàries obrim les portes per a la valoració integral de les víctimes i col·laborem en els informes que necessiten les entitats per a reconèixer l'estat formal de víctimes de tracta. La jornada ha sigut retransmesa per streaming a través del canal YouTube de l'Hospital.